d'espiar valgut que el Palma Futsal es torni a creuar amb l'Intermovistar en el camí per aconseguir un títol aquesta temporada. Els mallorquins es toparan amb el rival més temut als quarts de final de la Copa d'Espanya. La realidad es que ellos son mejores, que ellos son el equipo a batir, que son el líder de la Liga, que ahora mismo es el equipo que más en forma está. Serà complicat vèncer l'Inter, però el Palma Futsal té l'esperança de repetir la gesta d'ara fa dos mesos quan van eliminar els madrilenys de la Copa del Rei. No ha tocado el rival más difícil, pero bueno, este año ya le ganamos, va a ser difícil sorprenderlo otra vez, pero bueno, vamos a intentarlo y vamos a ir con la gana. El camí del Palma Futsal a la Copa d'Espanya començarà el 10 de març. En cas de guanyar, s'enfrontaran semifinals al vencedor del partit entre el Santa Coloma i el Burela. Abans d'arribar a aquesta cita, però, els de Juanito estan que fer alguns deures pendents. De moment, avui han tornat a la feina després de les vacances nadalenques. Ver las mismas caras todos los días, enfadarte, reírte, todo este tipo de cosas es como en una pareja, ¿no? Hay que saberlo llevar, ¿no? Y a veces viene bien un lapsus de darte, ¿no? De darte unos días. El descans, però, s'ha acabat. Diumenge que ve, el Palma Futsal visitarà, en partit de lliga, la pista del Burela.